El fabricant de fum. Text d'Enric Larreula i il·lustracions d'Eva Sans. Fa molts anys, en un poble hi havia un senyor anomenat Curt de Coll que es guanyava la vida fent boines a mà. Com que les seves boines eren molt boniques, tothom volia tenir-ne i li demanaven que en fes més. Però com que les feia a mà, només en podia fer 2 per dia. Llavors, rumiant, en Curt de Coll, que era molt espavilat, va construir-se ell mateix una màquina de fer boines que li permetia fer més de 50 boines cada hora. Només hi havia una pega. Quan la màquina funcionava feia molt de fum. I la gent del poble va començar a queixar-se'n. En Curt de Coll va intentar arreglar-la, però el fum li va sortir de color vermell. Després va posar un filtre a la xemeneia, però llavors el fum li va sortir de color verd. També va canviar la caldera, les vàlvules i els pistons, però el fum continuava sortint, tot i que cada vegada sortia diferent. Ara atapeït, ara flonjo, ara en forma de cotofluix, ara en forma de núvol de tempesta. El pobre Curt de Coll estava desesperat. No sabia com fer-s'ho perquè per la xemeneia no sortís més fum. Tots els veïns es queixaven perquè deien que el fum donava una mala imatge del poble. I ell va creure que hauria de tancar la fàbrica i tornar a fer les boines a mà, com abans. Però al cap de pocs dies van passar per allà uns senyors molt importants. I van quedar admirats d'aquella fàbrica que feia fums tan curiosos.
van voler conèixer l'amo i van dir-li que li comprarien tot el fum que pogués fabricar. Que se l'endurien envasat per fer fums de colors a les festes majors dels pobles i per deixar-lo anar per terra mentre toquessin els conjunts de música moderna. Fins i tot pensaven vendre el fum a l'estranger, perquè es veu que ara a l'estranger ja no es fa tant de fum com abans. Hi ha gent que el troba a faltar. I així va ser. Llavors, la gent del poble es va posar molt contenta de tenir una fàbrica tan important. I molts van acabar treballant-hi, envasant fum en ampolles de colors. I com que les ampolles duien una etiqueta amb el nom del poble, doncs tant el poble com els seus habitants van ser molt famosos. I en curt de coll, el més famós de tots. Adéu!